som la Força de la Sang, jo soc l'Iker i el company d'Àlex. Avui us explicarem el tercer i últim capítol d'aquest mini podcast que hem creat per a la marató de TV3 sobre el càncer. Com ja havíem dit en els anteriors capítols, nosaltres estem tractant la leucèmia i fem una mica un resum dels anteriors capítols. Vam tractar una mica d'èmfasi. Sí, vam tractar en el primer capítol, vam dir que la leucèmia, no? Sí, bàsicament, que era com funcionava amb el teu cos, el tipus de leucèmia i, una breu explicació. Sí, i una mica diferent, no? Els símptomes i demés. Després, en el segon capítol, vam parlar més dels tipus de tractament i com afecta el cos i, més o menys, el primer i el segon capítol estan relacionats, que és més el tema científic. En el segon capítol també vam tenir un company. Un convidat molt especial. I també vam tractar sobre els avenços tecnològics en el que la malaltia es refereix. I en aquest últim capítol, per finalitzar, podem parlar sobre el tracte psicològic que té la persona la qual pateix aquesta malaltia. És una malaltia molt dura i tractarem una mica com la pateix, quines coses la poden ajudar i demés. Comencem. Volia començar quan una persona rep la notícia que té aquesta malaltia. També és com un xoc traumàtic per a aquesta persona, perquè quan et diuen, sobretot un metge, que et diu que tens càncer, la meva imatge que se te va al cap és com una cosa molt violenta, molt perillosa, molt mortal, que al final està afectant moltíssima gent. Sí, clar, quan mencionen que diagnostiquen aquest tipus de càncer, clar, vam parlar en capítol 1 i el 2, clar, tu penses que és una malaltia relacionada al cos o alguna cosa, però clar, no és això, és una malaltia a tot el cos i a la sang. I llavors, clar, no ets molt conscient del que tens. Clar, sobretot si és, per exemple, una empatia. Sí, clar, no només per aquesta persona, sinó també per els pares i la mare s'afecta. Per això també està tant psicològicament la comunicació davant dels pares, del metge, dels amics. Sí, clar, això és l'important de la comunicació amb els metges, és això, un metge no et pot dir, tens una malaltia, no sé què, no molt perillosa, no, ha de ser seriós i dir que el que tens, què és, com funciona el teu cos, què et pot passar, els tractaments que pots portar o si no pots portar. I que no ha de dir tampoc tecnicisme, no? Sí, una part de ser tècnic, perquè, no t'ha de dir exactament el nom de les cèl·lules que tenen càncer o no sé què, però t'ha de dir el que és i el que tens i com funciona i què et passarà si no tens el tractament. També tindria que parlar una mica amb empatia. Sí, part amb empatia i una altra part amb realisme. Sí. També un altre aspecte que podem tractar és acompanyar el pacient durant el tractament de superar aquesta malaltia. I també, per exemple, és un punt clau perquè aquesta persona ja vam veure els efectes secundaris que té i demés, però és que és una part molt dura que sobretot la persona veu com canvia al seu voltant. Sí, clar, l'acompanyament en aquest tipus d'enfermetat no només és tot el món. Els metges, la família, els amics i persones properes, però el tema dels metges han de ser molt empàtics amb tu perquè, clar, tens una malaltia molt greu i no et poden tractar com si fossis, cap metge que et tractar com si fos una misèria, una persona, no.
s'ha de tractar i cuidar bé i posar-te una mica en la pell del pacient i el que està sofrint, els efectes secundaris per al tema del cabell o de la pèrdua de pèls o dels dolors que tenen durant tot el cos i clar, també el metge té que aconseguir que aquesta persona no deixi els petits hàbits, no? Com pot ser parlar amb els seus amics, llegir, caminar unes coses o fer coses que aquella persona que agrada. No, té que impedir que aquesta persona no deixi de fer aquests petits hàbits que al final és com una vida. El que fa un metge és realment estudiar-te, però també aquest tipus de leucèmia, les persones que tenen aquest tipus de leucèmia que tenen que estar, per exemple, ingressades, el metge el fan com el teu amic, el teu pare, la teva mare, perquè estan el teu psicòleg. El teu psicòleg que tenen un paper molt important, perquè si no tens un bon metge, tu afrontar aquest tipus de leucèmia pot ser molt dur i clar, és un suport molt important també. També hem parlat del metge, però també un paper important, no només del metge, sinó tant les famílies com els amics, no? Al final, tot el cercle que té aquesta persona també és molt important, no? Que li faci fer regal, li faci detall, no? Que li alegri el dia, també és important. Sí, també sí, els amics i la família, però nosaltres hem de tractar com si estiguessin anant, si fos el seu últim moment, perquè això també ajuda psicològicament, perquè pots estar malament, si m'arriba uns regals i no sé quantos, perquè ja no puc aguantar més. No, és més passar amb ell l'enfermetat, intentar tirar-lo cap endavant i cuidar aquesta persona, si és un amic o un familiar. Jo crec que si a mi em detecten aquest tipus d'enfermetat i la meva família i els meus amics no em donen suport, la veritat que moralment no estaria molt bé. I a part que l'enfermetat aquesta psicològicament també afecta molt. Inclús que seria molt pitjor i probablement aniria tot... Sí, en vez de una visió positiva, podries tenir una visió negativa, que no va bé, que ningú m'apoya, no sé què, i clar, molt pitjor per al pacient. També tenim que dir que quan una persona té aquesta enfermedad, una de les millors opcions per reduir aquestes coses és fer que el somriure, la risa, passar la bona estona amb els teus amics i a més d'això, hi ha una diagnòstica que demostra que pot reduir un percentatge el problema de càncer. Ja només fer una petita acció que és donar-li un regal o donar-li qualsevol petit detall pot fer que es trobi molt millor. Sí, clar, és intentar portar la teva vida a aquesta enfermetat i no podràs viure normalment com viviries sense l'enfermetat, però intentar ser feliç i disfrutar amb la teva família amb els teus amics. Fer activitats, que és la viatge, l'acampada, o les excursions, o al cine, o el que sigui. També volem tractar una part que és important i que també afecta a aquesta persona, que és quan acabes el teu tractament i t'has curat, sempre tens com aquest reglament que et diu potser tornes a caure, no saps quan t'agradarà, no sé què. També són com moments molt difícils, a part de tot el que has passat al tractament, però també el post-enfermetat també és complicat. Sí, clar, perquè quan una persona ha tingut aquesta enfermetat i l'ha superat, millor pensa ara superat, però si em torna a tenir l'enfermetat, si torno a estar malament o si torno a estar una temporada a l'hospital i clar, després de l'enfermetat també hauria de tenir un seguiment amb les famílies i els amics,
També un consell que jo donaria... No, un consell que jo donaria seria com animar aquesta persona, no? I viure el que és el present, no? I no preocupar-se tant per al futur, perquè al final el preocupar-se és una situació que la teva ment posa a tocar, no? Sí. Però que visquis el present en el moment ara, no? I no et preocupis del futur. Sí, viure el present i oblidar el que t'ha passat no, perquè és una etapa de la teva vida i això mai s'oblida, però bueno, intentar superar-ho i pensar que no passarà més i tirar cap endavant. No sé si vols comentar alguna cosa sobre... Bueno, jo també voldria... una conclusió, voldria parlar de dues coses. També el tema psicològic dels psicòlegs. Clar, quan un nen es detecta aquesta malaltia i el té que està ingressat. Clar, tu no pots tenir el nen abandonat o un metge seriós que li posa les medicines i ja està. Perquè un nen amb 3, 4, 5 anys, que és quan s'està desenvolupant la seva infància, un nen és molt feliç i està en l'hospital tot el dia. Clar, els metges fan un paper molt important. Els metges, el pare i els amics que s'envolten. Però clar, si tinc 5 anys i no tens el teu... no tens cap... no fas res i estàs en un hospital, això pot ser un bon impacte amb el jove. Llavors també amb un voluntariat de pediatres i psicòlegs podries fer un bon seguiment amb els nens. També amb l'ajuda dels pares, no? Per exemple. Sí, els pares... La teva família en general, no els pares, el teu cosí, el teu... Totes les persones acompanyant. Fins i tot, per exemple, el Barça que fa molts cops, el jugador de Barcelona arriba a l'hospital, no? I els fa com l'Andria, no? Sí, és un bon acte. No sols el Barça, també altres clubs i actors que van a hospitals a veure un nen, potser grava un vídeo que vol conèixer el Johnny Sparrow per a l'actor, que vol conèixer el Johnny Sparrow i va disfressat de com va a la pel·lícula. Sí, el Tom Holland, per exemple, quan fa l'Spiderman. L'Spiderman, clar, i el nen veu això i la veritat és que s'alegra molt. Home, i això al final és fer-ho dia per dia, en diferents coses o petits hàbits i mica en mica anar fent. Sí, tenir una mica els nens perquè no pensin tant en el que tenen, ja no estan. També hem de parlar amb les persones majors i de menjador, que també això afecta no sols els nens, també han de tenir el seu... Sí, tant els nens com a persones adultes tenen que tenir el mateix tracte i doncs. Sí, i ara una altra cosa que volem parlar és que vull contar una anècdota que és sobre el meu avi que va sofrir leucèmia i no va poder superar-ho, però és més per sí, com a forma de missatge. Sí, que li van detectar, jo tenia 4 o 5 anys i van detectar leucèmia, jo no sabia molt bé què era, però jo veia el meu pare que estava molt afectat per això, perquè era el seu pare. I clar, vaig anar molt allà al poble d'on era ell i on estava ingressat, que és a Tarifa, a Cádiz, i nosaltres estem a Barcelona i clar, tenia que anar molt allà, tornar, i això era un pes molt psicològic també amb el treball i clar, una vegada que estava el meu pare allí, em va explicar que la seva essència de com era ell, de les bromes que feia ell, perquè el meu avi era molt bromista, això no ho va perdre, perquè li va fer una broma al metge, li va dir m'ha colzat de sang, no sé què, i però... Al final és el que tens que pretendre, no? Quan tens aquesta cosa que mai perdis com la seva manera de ser, l'essència, la broma, la somriure, la risa. Sí, normalment el meu pare també estava molt tocat perquè veia els efectes que tenia
diferents tractaments sobre la leucèmia, però bueno, és portar-ho endavant i si arriba fins al final i passa el que passa, pues, no hi ha una altra solució. No, per Sempre és possibilitat i cap endavant. Sobretot és lluitar-ho i mai res. Sí. Bueno, i com missatge final, podríem dir que al final la leucèmia és una malaltia que per desgràcia està afectant a molta gent i per sort, gràcies als avanços en la medicina, als avanços tecnològics, cada cop es poden superar amb menys efectes secundaris. I però, al final una persona que té leucèmia és una persona igual que tots nosaltres, que necessita les nostres forces per seguir endavant i mai rendir-se. Això ho hem fet en col·laboració a la Marató de la TV3. Nosaltres som de l'Institut Serra Llarga i us deixarem aquí el nostre número de compte per qualsevol donació o qualsevol cosa que vulgueu donar i ha donat per a aquestes persones amb aquesta malaltia i per tractar d'ajudar-los en el que puguem. Sí, jo com a reflexió, espero que us hagi semblat interessant i us hagi agradat i us serveixi per al futur a les persones que puguin veure aquest podcast sobre els temes més tècnics i els més psicològics. I és això, gràcies a les ajudes com aquestes que voleu donar a la ciència i intentant aportar econòmicament. Hem fet aquest podcast per millorar les diferents tècniques, perquè puguin invertir més en aquest tipus solucions a aquest tipus d'enfermedad i el que vull dir és que cuidar la ment és cuidar la vida i que tot es pot superar i si no es supera, la vida va cap endavant. Per finalitzar, després d'aquestes reflexions que hem fet, nosaltres som la Força de la Sang, hem fet aquest podcast per una mica que la gent entengui el que és la leucèmia, a què afecta, una mica la informació. Esperem que us hagi agradat i sobretot que hayeu entès tot com funciona la ment i sobretot ens deixem el nostre compte bancari per oferir aquestes donacions a la Marató de TV3 i poder ajudar aquestes persones que per desgràcia pateixen aquesta malaltia.